La cambra ha de ser un referent per a la societat civil i ha d'aconseguir lideratge com a institució empresarial a nivell nacional i internacional. La cambra ha de ser servei, innovació i competitivitat. No és casual que hàgiu aconseguit els 125 anys. És fruit del treball ben fet i és el principal motiu pels quals sabem que la cambra sap adaptar-se a les circumstàncies de cada moment. Bon vespre. Molt honorable president del Govern de les Illes Balears, president de la Cambra de Comerç de Mallorca. I vull reiterar un cop més el missatge de confiança en el futur, de superació de l'actual crisi que ens envolta i que de vegades fa desfallir a la gent. Tots vosaltres, senyors guardonats, representeu un exemple viu de superació i tots us podríeu contar esdeveniments i entrebancs en la vostra pròpia història. I vull reiterar un cop més el missatge de confiança en el futur, de superació de l'actual crisi que ens envolta i que de vegades fa desfallir a la gent. Tots vosaltres, senyors guardonats, representeu un exemple viu de superació. És per tot això, amics meus, que avui aquí vos he de donar l'enhorabona per la feina ben feta, per la vostra aportació a la societat i sobretot per la vostra projecció de futur. Els mateix els desitjo a tots els representants de la cambra en la felicitació afegida pel seu 125 aniversari i sobretot també per haver pogut-nos convidar en aquest acte.